El nou Terrassa Futbol Club 2017-2018 ja ha tornat a la feina. Aquest dilluns al vespre, al camp municipal de Bonaire, l'avaria de la bomba de rec de l'estadi olímpic va obligar aquest canvi d'escenari en el que va ser la primera presa de contacte del nou entrenador Cristian García amb la plantilla. Un total de 12 incorporacions, els defenses Sergi Valls, Dani Sánchez, Pallàs i Guzmán, els migcampistes Jorge, Sidibe, Jonathan Ferreira i Fran Piera i els davanters Toro, Daisuke i Carlos Martínez. Tot i que la novetat, a l'entrenament va ser el 13è fitxatge. Es tracta d'Alberto Cachorro, procedent de la Unificació Belviche. Ara Cristian compta amb 21 jugadors. La plantilla encara no està tancada, ja que resta encara una fitxa lliure. La plantilla és conscient de l'exigència del club. Ja m'han transmès l'objectiu i bueno, és cert que serà un any complicat per als descensos de segona B, que bueno, possiblement la tercera aquest any serà més forta que l'any anterior, però bueno, com a mínim hem d'intentar repetir el resultat del Terrassa l'any passat, que va aconseguir col·locar-se entre les quatre primeres places, i ja et dic, la il·lusió no ens falta i les ganes de fer les coses tampoc. Bueno, sí, a nivell personal faig una baixada de categoria, que el que m'aprengués amb il·lusió i amb ganes de demostrar que tinc encara capacitat i edat per jugar anys de futbol. 8 jugadors continuen de la temporada passada. Es tracta de Raúl Torres, Nils Ortega Uri, Àlex Fernández, David López, Guti Llamantini. El primer partit dels agarencs serà el proper 29 de juliol a l'Estadi Olímpic, a la primera ronda de la Copa Catalunya.